Bé, la intenció d'aquesta ponència és cridar l'atenció al fet que no estem donant massa importància a la memòria històrica de l'església més antiga de Barcelona, que és la de Sant Just i Pastor. I de passada, jo estic convençut que el nom de Juste, lloc on se'ns ha dit per activa i per passiva que es va retirar qui fou rei i emperador Carles I, es correspon amb el nom de la basílica dels Sants Just i Pastor. Vale. Aquí topo amb la investigació de Daniel Ibáñez, però vull dir que és cert que Carles I l'any 1956 es va retirar al castell de Carcerenya o Torre Pallaresa i al monestir de Sant Jeroni de la Murtra. És cert, és veritat. Jo també ho he comprovat per altra banda i ara ho veurem d'aquí una estona. Però el nom de Juste està agafat de l'església dels Sants Just i Pastor. El nom de Juste és una referència. Veure, entrem en matèria. Sense moure'ns de la història oficial, podeu llegir a la Viquipèdia que la demarcació parroquial de la basílica dels Sants Just i Pastor s'hi situaven al Palau Reial i moltes residències nobles de la ciutat que col·laboraren a la construcció de l'església. Per exemple, el Palau Requesens. Jo mateix, enraonant amb l'arxiver fa 5 o 6 anys de Sant Just, em va dir que la parròquia dels Sants Just i Pastor era la parròquia dels Reis Catòlics quan s'estaven a Barcelona. El llibre Enigma Vitissa, que podeu comprar a l'església dels Sants Just i Pastor, s'hi diu que el títol de basílica li va ser otorgat per al papa Pius XII l'any 1952 per ser la parròquia més antiga de Barcelona. Per tant, jo dedueixo que a la ciutat de Barcelona l'església de Sant Just era el punt de referència d'unes èlits oligàrquiques, si voleu, molt catòliques. Per tenir una idea de la història d'aquesta església, ara llegiré uns articles periodístics que parlen dels últims descobriments d'aquesta basílica. Primer, això és un article de la Sílvia Angulo. Barcelona, a l'època visigoda, va ser un centre de poder. Era la ciutat dels bisbes. Barcelona, juntament amb Ravenna, a Itàlia, eren les úniques ciutats amb dos palaus episcopals durant l'època tardoantiga. Així ho demostren les restes arqueològiques trobades al subsol de la basílica dels Sants Just i Pastor, on s'ha trobat un grup episcopal desconegut i que estava destinat al culte catòlic. Fins ara els historiadors locals sempre van pensar que l'únic edifici d'aquestes característiques i preparat per donar baptisme als fidels es trobava ubicat sota la catedral de Barcelona. Ara saben que l'arribada dels visigots va suposar que aquesta, l'actual catedral, es dediqués a la pràctica de l'arrianisme, una branca heretja del cristianisme, i el situat a Sant Just i Pastor, que també funcionava com a catedral, es destinaria al culte dels catòlics. Segon article també de la Sílvia Angulo. L'últim descobriment és el d'una cripta del segle VI, on presumiblement es va enterrar un membre destacat de la comunitat cristiana del moment. La directora del projecte d'investigació i conservadora del conjunt monumental de la plaça del Rei del Museu d'Història de Barcelona, Júlia Beltrán d'Heredia, explica que també s'ha localitzat una fenestrella confessionis, una petita finestra per on entrava la llum i permetia als fidels observar i retre homenatge a les restes que eren dins de la cripta. L'estructura estava documentada, però poques vegades s'havia trobat en una excavació. S'han trobat vestigis de diferents estructures religioses del segle VI, V i XIV. El tinent d'alcalde de Cultura, Jaume Siurana, va recordar que durant l'època tardoromana, Barcelona va adquirir una gran rellevància a Europa, ja que la cort visigoda es va traslladar a Bàrcino i es van arribar a celebrar dos concilis a la ciutat. A veure, tercera dada, del Domingo Marchena. La basílica dels Sants Màrtirs Just i Pastor, el seu nom oficial, s'aixeca sobre un temple romà. La resta és una catedral visigòtica del segle VI, una església romànica i la capella gòtica de Sant Celoni. Es creu que en aquest lloc, molt pròxim a la plaça de Sant Jaume, es reunien els primers cristians de Bàrcino.
també que podia ser un lloc de culte ininterromput des d'almenys el segle IV. D'aquells dies són també els vestigis d'una piscina baptismal i una confessió, un espai subterrani destinat a l'enterrament d'un personatge molt destacat, possiblement Sant Pacià, bisbe de Barcelona, que va néixer cap l'any 310 i va morir 80 anys després. Quarta dada. Només l'església dels Sants Just i Pastor es va salvar del saqueig de la Guerra Civil. L'altar major és neoclàssic i va ser construït entre 1816 i 1832, substituint un altar de 1537 que estava presidit per un gran retaule renaixentista amb una talla de la Mare de Déu de Montserrat que s'exposa provisionalment al Museu del Monestir de Montserrat. Actualment es pot venerar una imatge de la Mare de Déu de Montserrat a la qual s'accedeix pel Cabriel. I aquesta dada que dic ara està treta de la pàgina web. L'església del Sant Just i Pastor ja tenia orgue al segle XV. Vale. Recapitulem. Sant Just i Pastor s'hi situaven el Palau Reial i moltes residències nobles de la ciutat. També funcionava com a catedral i es destinaria al culte dels catòlics. L'últim descobriment és el d'una cripta del segle VI on presumiblement es va enterrar un membre destacat de la comunitat cristiana del moment, possiblement Sant Pacià. La cort visigoda es va traslladar a Bàrcino. S'aixeca sobre un temple romà i les restes d'una catedral visigòtica del segle VI. L'altar de 1537 estava presidit per un gran retaule renaixentista amb una talla de la Mare de Déu de Montserrat. Es va salvar del saqueig de la Guerra Civil. Ja tenia orgue al segle XV. I ara us diré unes dades tretes d'un llibre que venen allà, que té a veure amb els visigots. El rei visigot Ataúlfic a la Placídia van instal·lar la cort a Barcelona. El rei visigot Auric també va tenir la capital a Barcelona. Està reconegut que el rei visigot Teudis va sortir del Palau Reial de Barcelona quan va conquerir Ceuta. També està reconegut que el rei visigot Bamba va ser coronat pel bisbe Quirze de Barcelona a Toledo. Vale. I a l'església de Sant Just i Pastor hi ha una làpida sepulcral amb el nom de Vitissa. El llibre dedueix que aquesta làpida es correspon amb la tomba del rei visigot Vitissa, que va ser exhumat de Toledo i traslladat pel seu fill Teudis a Barcelona. Vale. Per tant, Sant Just i Pastor és una església importantíssima. Fins ara no m'he mogut de dades publicades i acceptades majoritàriament. I ara passo al tema de Juste, no? Com ja sabeu, el retir de Carles I Lluc d'Extremadura té tota l'aparença de ser una mentida, no? Si recordeu una mica la història oficial, ens diu que Carles I va baixar navegant per l'Atlàntic amb les seves germanes, va arribar a Laredo i d'aquí va anar travessant la península fins a arribar en primer lloc a Jarandilla i més tard a Extremadura. Bé, jo he trobat... Bueno, aquest és el... hi ha una imatge... a Montserrat que relaciona Carles I amb, com un devot eximi de la Mare de Déu. Vale. Cercant en un portal, britànic, vaig trobar una carta escrita en venecià i traduïda a l'anglès sobre el retir de Carles I. La primera cosa que crida l'atenció és que el traductor de la carta posa en dubte que Jarandilla sigui el lloc on va arribar Carles I en primer lloc. És a dir, no, el traductor no entén què diu, però no té clar què dir Jarandilla. Bé, aquesta és la traducció de la carta. I al costat he posat Carcerenya, no? Aquesta és la traducció. Els flamencs que acompanyaven l'emperador estan tornant, havent acomiadat a sa majestat a la villa de Jarandilla. No, ha de dir Carcerenya. Carcerenya és la torre pallaresa. I diu la vila de Carcerenya perquè la torre pallaresa més el monestir de la Murtra formen una mena de conjunt. És allà on va. La torre, bueno, Carcerenya, allò és la vall de Carcerenya, per tal, i aquell castell havia tingut el nom de Castell de Carcerenya. On s'havia aturat distant dues llegües del monestir de Sant Juste. Ell va retenir 14 persones al seu servei. És a dir, el monestir de Sant Juste, és veritat que està a dues llegües, que són 8-10 quilòmetres. Sant Just i Pastor està a dues llegües. Està a dues llegües. Diu monestir, Sant Just és una església, però jo parlant amb un d'allà de Sant Just em va explicar que hi havien viscut frares fins als anys 20 del segle XX. Vale. I d'acord amb l'ambaixador francès, o sigui, el que explica el tema és un ambaixador francès i hauria d'haver-hi un comitè de recepció i l'ambaixador francès era allà. Sa majestat es va enfadar amb els frares perquè quan el van
anar a rebre, ells deien que donaven gràcies a Déu perquè l'havia convençut d'anar i acabar els seus dies amb ells. És a dir, els frares estaven al costat, estaven a la murtra, quan ell va arribar al castell de Capçarenya el van anar a rebre. L'ambaixador diu que ell els va respondre que tot i els seus pensaments estaven inclinats per complir el servei de Déu, ell no havia determinat d'estar més d'un any o dos en aquell monestir. No venia a morir-se, venia a fer repòs, per tal de portar una vida tranquil·la tenint en compte el clima saludable dels voltants. Així se li va representar amb ell. Val. Ja estic. Un moment. Última cosa. La pregunta ara és, està documentat en algun lloc la basílica del Sant Just i Pastor, que és a dues llegües del castell de Carcerenya i del monestir de la Murtra amb el nom de Sant Juste? Efectivament, he trobat un mapa gàllica on s'identifica Sant Just i Pastor com Sant Juste. Aquí el teniu. La conclusió és que Juste és igual a Sant Just i Pastor. Fins demà.